Si canvies el focus de les coses, sense tancar-te en una posició concreta, tens força possibilitats de ser més lliure, més feliç i millor persona. I way, I seas, Bas Positivo. Na, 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 na. i el Museu de la Ciència i la Tècnica de Catalunya col·laboren en aquest programa. amics, ens retrobem una setmana més aquí en el nostre concurs del Pica Lletres. Ja sabeu que és aquest concurs que s'ha posat de moda entre els alumnes de secundària perquè ells són els encarregats de eh, treballar, de jugar amb la llengua, però també de fer-la més forta, de fer-la més enriquidora. I avui ens acompanyen, per una banda, el Llunes, l'Adriana i el Jordi, que eh, representen a l'Institut Lluís Companys, el grup A, això vol dir que després ens vindrà en un altre programa el grup B, i per l'altra banda, a l'Institut L'Estatut, grup B, això vol dir que ja ens han acompanyat alguns membres d'aquest institut amb un altre programa, representats pel Gui, l'Anna i el Javi. Dani, Javi, Dani, és que veig aquí la Dani. Eh? Molt bé, doncs amb ells, amb tots sis, comencem el nostre programa d'avui. Som-hi! Som-hi! Sí. Doncs comencem pel nivell 1, ja ho sabeu, nivell 1 eh, són paraules eh, que tenen, que donen 10 punts per paraula ben lletrejada, màxim 5 lletres, verbs amb infinitiu i no hi ha homòfons. Doncs començarem per aquí, per aquesta banda, i estàs preparat amb la teva primera paraula, que és venir. Eh, B-E-N-I-R. Molt bé, dues coses, dos conceptes, aplaudiu, aplaudiu, Dos consells és que primer repeteixis la paraula abans de lletrejar-la i segon que no corris, tranquil, que tens temps. No vagis tan de pressa. Ja sé que els nervis de vegades ens poden fer una mala jugada. Avui vaig a per tu amb la teva primera paraula i és feliç. Feliç. F-E-L-I-C, trencada. Molt bé, fantàstic. Vinga, Adriana, la teva paraula és Ocell. O-C-E-L-L. Bé, eh, fantàstic. A més, l'Adriana ens ho fa ballant, eh? Ens ho fa ballant, ja, ja està molt bé, això. L'Anna. Anna, paraula per tu del primer nivell. Error. Error. E, doble R, E... No, O. Incorrecte, aquesta paraula només conté una E, que és la primera de les lletres. En aquest cas, aquí hi anava una O. Segur que ho sabies, però és la primera paraula. Nervis, no passa res. Escolta, Anna, només has perdut la vida, eh? Vull dir, l'estic que baixa, però continua jugant sense problemes. Jordi, vinga per tu. La paraula que et toca és aquesta. Babau. Que no vol dir que ho siguis, eh? Babau. B-A-U-B-A. Incorrecte, aquesta paraula també només conté una U, que en aquest cas és l'última lletra. Tu n'has dit dues, has dit B-A-U. Clar, ah, és ba, Aquí no hi ha cap U, Igual. llavors va, un altre cop, i llavors sí que ve la U. Eh? No passa res perquè deixem l'estic al terra, fantàstic, o sobre de la taula, i continuem, i ho fem amb l última paraula pel Dani d'aquest nivell. D'aquest nivell U, que és... dèbil. Uh, dèbil. D, E, amb accent tancat, D. -E. Incorrecte, aquest porta accent, però és obert. Clar, és de, no és de, és de Bill. Sí? No passa res perquè l'única cosa que has de fer és tombar el comodí a l'estic i continuar jugant. Sí? Doncs ja ho veieu. Aplaudiu, aplaudiu, aplaudiu. Aplaudiu el Dani. <tots> doncs... Amb aquest aplaudiment merescut pel Dani i per tots, perquè els tenim tots en peu encara, avancem i ho fem anant al nivell 2. Nivell 2, ja sabeu, 20 punts per paraula ben lletrejada, màxim 8 lletres, vers amb infinitiu i no hi ha homòfons. Som-hi, Llunes, estàs preparat? Doncs vinga, la paraula per tu és nutrició. Nutrició. N-U-T-R-I-C-I, accent O amb accent tancat. Molt bé, correcte. Tot un moment de dubte, però molt ben salvat. Ui, la teva paraula del segon nivell és orellera. Orellera. O-R-A-L-E-R-A. Incorrecte, aquesta vocal és una E i no una A. Perquè ve de orella, orella, orellera, sí? Em tombes al comodí, t'aplaudeix la claca, els companys, i no passa res, continues jugant. Adriana, paraula per tu. Missatge. Missatge. M-I-S-A-T-G-E. Molt bé. Anna, la paraula de, del teu segon nivell, la que et toca defensar, és paràsit. Paràsit. p Un moment. Espera, te la repeteixo jo, d'acord? Paràsit. Paràsit. p a r a s i incorrecte, te l'hem fet repetir justament per això, perquè aquesta S era sonora i no pas sorda, i per tant només n'hi anava una, i a paràsit. més a més l'A, que hi ha ja abans, porta un accent. T'has deixat l'accent i per això hem fet repetir el paràsit perquè sonés aquesta S perquè veiessis que era només una S. Val? Molt bé, no passa res. De fet, el que passa és que et convido a seure sí? perquè no tens el comodín i ara veure com el Dani i el Gui doncs, defensen el pavelló del vostre institut. Som-hi, aplaudim eh, per això. Està asseguda, però l'aplaudim. Jordi, paraula per tu. Festival. Festival. f e s t-I-B-A-L. Molt bé. Dani, la teva paraula del segon nivell. Esquimal. Esquimal. E-S-Q-U-I-M-A-L. Molt bé, fantàstic. Doncs eh, nivell 2 que l'acabem d'aquesta manera. Aquí tenim dues persones, dos concursants, aquí encara tenim els tres, i ens n'anem en amb una de les proves que més ens agrada en el nostre programa, l'embarbussament. I aquesta prova de l'embarbussament ja sabeu que del que es tracta és de que jo els donaré un targetó que contempla un embarbussament i del que es tracta és de que no s'embarbussin. Us el dono, decidiu qui dels tres llegeix i a partir d'aquí doncs, eh, que hi hagi sort. Aquí teniu el vostre el vostre targetor. Qui dels tres, Jordi, Adriana i qui serà el que llegirà? Qui? Al Younes, Vinga. A uh, públic, si us plau, una mica de silenci, gràcies. Vinga, Younes, quan tu vulguis. Avia, si fem vent, no ventallis amb el ventall que prou ben fa. Incorrecte, has dit si fem vent, que hauries de dir si fa vent. Sí, veus que hi ha un fa i no un fem? Eh? No passa res, no sumem 25 punts, però sí que tenim un aplaudiment del públic. Sí. Doncs molt bé, doncs ens anem ara cap a, a l'altre enverbussament. Ja sabeu que funcionem de la mateixa manera. Aquí tenim el targetó, avui t'acostes una mica al Dani, perquè l'Anna la no pot participar. Va, I el que farem ara és veure quin és dels dos, qui llegirà aquest enverbussament. Ho faràs tu, Dani? Sí. Doncs escolta, quan vulguis. L'atleta més atlètica del Club d'Atletisme és la l'Alayeta, l'Atlètica. Anem a veure... Mm. Oh! Doncs molt bé, 25 punts que posem en el vostre marcador. El Dani ho ha fet molt bé, això, aquesta lectura, i ens n'anem. Hem acabat aquesta prova, ens n'anem al nivell 3. Doncs ja som al nivell 3, ja sabeu, 30 punts per paraula ben lletrejada, màxim 10 lletres, verds amb infinitiu, i continuem sense tenir homòfons. Llunés, vinga per tu, me'n vaig a la teva paraula, nivell 3, lideratge. Lideratge. L-I-D-E-R-A-T-G-E. -e. Molt bé, fantàstic. Vinga, avui vinga per tu ara, paraula. Abandonar. Abandonar. A, B, A, N, D, O, N, A, R. Molt bé, fantàstic. Oh! Adriana, la teva paraula és divendres. Divendres. D, I, V, baixa, E, N, D, R, E, S. Molt bé, fantàstic, també. Dani, paraula per tu, tercer nivell. Equilibrar. Equilibrar. E, Q, U, I, L, I, B, R, A. R. Molt bé. Has et descuidaves, aquesta R, eh? Em pensava que no la diries, aquesta R. Molt bé, molt bé. Jordi, paraula del tercer nivell que et toca defensar és gramàtica. Gramàtica. G, R, A, M, A, T, I, C, A. Incorrecte. Aquesta paraula és esdrúixola. La segona A porta un accent que no es diu. Tot el públic feia... ah, bé, ha fet... M'ho he s'ha deixat l'accent, s'ha deixat l'accent. No passa res. Passa, passa, que no tens vida, que sí que tens una cadira, que et donem un aplaudiment. Que seus. Gràcies. I continuem jugant. Continuem jugant, ara tu, Huy, oui, perquè com que tenim l'Anna asseguda, doncs la paraula serà per tu. Paraula que et toca. Albergínia. Albergínia. A-L-B-E... R, G, I, N. Incorrecte, aquesta hi porta un accent. El Virginia. Val? Molt bé, no tens vida, estàs assegut, la gent t'aplaudeix. Dani, et quedes aquí a defensar el pavelló, tu ben alt, ben sol. Vinga, som-hi. Doncs tenim el nivell 3 acabat, l'hem acabat. I l'hem acabat amb el Dani, que es quedarà sol defensant les posicions del seu equip, i aquí, amb l'Adriana i el Jonés. I nosaltres avancem, i ho fem. Anem al Barbarisme Intrus. <t 'aixer> Doncs ja sabeu, el barbarisme intrus el que té són dues sèries de paraules, de tres, i en cadascuna d'elles doncs, hi ha una que s'ha colat, que és un barbarisme intrus que no ens interessa i l'hem d'identificar. D'acord? Doncs eh, recordeu que teniu el polsador, jo llençaré les tres paraules, quan tingueu clara quin és el barbarisme intrus heu de premer aquest polsador. Sí? Doncs vinga, les tres primeres són arrastrar, flotar, agarrar. Arrastrar, flotar, agarrar. Vinga, l'Adriana acaba de pitjar el botó. Digue'm. Agarra. Agarrar. Uh, agarrar és un barbarisme? Sí. <fixi> doncs no. no. Rebot. No. Doncs de moment no ens ha funcionat això, anem al rebot amb el Dani. Arrastrar? Et quedaria arrastrar i flotar. Arrastrar. Arrastrar. Anem a veure, és un barbarisme? Vinga. Uh! Molt bé, Dani. En cert, anem a escoltar la correcció. En català, del verb que significa fer moure alguna persona o alguna cosa estirant-la sense aixecar-la de terra, en diem arrossegar i no arrastrar. Molt bé, arrossegar. Ho sabies, eh? Ho tenies clar, això. Molt bé, Dani, 25 punts que posem en el vostre marcador. I seguim amb l'altra la, sèrie de paraules. Tres paraules, un barbarisme. Aviam qui l'identifica. Recordeu pitjar el, el botonet perquè s'encengui el llum. Vinga, som-hi. Salva vides, xaleco, flotador. Salva xaleco, flotador. Ja amb qui pitjarà el botonet. Vinga, en Dani ja ho ha fet, tenim el llum encès. Salva vides? Salva -vides. En Dani ens diu que salva és un barbarisme, que no ho podem utilitzar. Que ho provem. Doncs no, aquesta resposta no és correcta. És a dir, salva és una paraula ben correcta i acceptada. Rebot. Vinga, Adriana, Jonés, teniu xaleco o flotador? Vinga, necessito la resposta. Eh? Llunes. No cal que... Va, és igual. Molt bé. No, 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 si et fa gràcia, ja està bé, ja està bé. Digue'm. Xaleco. Eh, chaleco. xaleco. Per, per què, per què? Per què penseu que xaleco és incorrecte? No ho saps? Eh, bueno, xaleco perquè... Ho dieu vosaltres? Xaleco? No. Posa't el xaleco. No. No, què, què, què direu? Posa't què? El salvavides. El salvavides. No. El salvavides. Posa't el xalec, no? Diríeu, posa't el xalec. No? Sí. Per exemple. Per exemple, diuen que per exemple. Doncs aviam si és veritat. Vinga. Xalec és un barbarisme? Ho és. Però molt en temo, jurat, que no es diu xalec. Doncs efectivament no es diu xalec, de fet xalec sembla una paraula d'algun acudit o alguna cosa així en català, de la peça de vestir sense mànigues, que cobreix el pit i l'esquena, en diem armilla i no xaleco ni xalec. Molt bé. Armilla, si us sona, eh? Armilla, ho teníeu clar. Val? Molt bé, doncs hem arribat fins aquí. Acumulem els 25 punts en el marcador de l'equip que els ha guanyat, en aquest últim barbarisme intrus, i nosaltres, arribat a aquest punt, volem saber com van les puntuacions, com van els marcadors. Jurat, si us plau. El grup A de l'Institut Lluís Companys de Ripollet ha aconseguit sumar fins ara 165 punts. Aplaudim. Aplaudim, su plau. Molt bé. I el grup B de l'Institut l'Estatut de Rubí n'ha aconseguit sumar fins ara 140. 140 punts també doncs frec a frec entre els dos instituts. No patiu perquè ara venen corbes, ara venen les carreteres sinuoses amb aquests punts que donarem a partir d'ara, del nivell 4 i del nivell 5. Per tant, corre, corre, arribem al nivell 4. I en aquest nivell 4 ja sabeu que tenim 40 punts per cadascuna de les paraules ben lletrejades, màxim 12 lletres, vers amb infinitiu, formes conjugades, homòfons, cultismes, dièresis, guionets i una mica de tot. I recordeu la possibilitat de demanar-me si voleu ajuda. Val? Si no enteneu la paraula, no la l'acabeu d'identificar. Doncs vinga, Llunes, vull aportar. Uh, la primera paraula que et dic és hipnotisme. Hipnotisme. Eh, ajuda. Val, et dono l'ajuda. Conjunt de tècniques i d'aplicacions de la hipnosi. Hipnotisme. Hipnotisme. Molt bé. H-I-P-N-O-T-I-S-M-E. Fantàstic. Vinga, Dani, respira, que has de defensar tot el nivell tu sol. Mm? La primera paraula d'aquest quart nivell del teu equip és guitarrista. Guitarrista. Pista? Sí, home, persona que toca la guitarra. Ye. G... Pensaves que era una altra cosa, guitarrista? No. no, no. Vinga, guitarrista. Repeteix la paraula. Guitarrista. Molt bé. G, U, I, T, A, R, R, A. Incorrecte, la vocal que hi ha després de les dues erres és una I, no pas una A. Guitarrí, no guitarrà. Eh? Mm. Molt bé, no passa res, aplaudim-lo mentre que hauràs de seure aquí a la cadira. Molt bé. Seguim cap a l'altra banda, ens anem cap a l'Adriana amb la paraula queixalejar. Eh, ajuda, sisplau. Sí, queixalejar, infinitiu, donar queixalades a algú o alguna cosa. Queixalejar. Queixalejar. q u e i x e Incorrecte, aquesta vocal és una A i no pas una E. Queixalejar, sí, amb una A. Eh? Molt bé, va, queixal, bé, és la real seria queixal. Eh? Doncs molt bé, ens ve, uh, llancem el comodín cap al terra, continua jugant i no hi ha cap mena de situació. Aquí no tenim concursants, això vol dir que continuem amb el Llunes. Doncs vinga, Llunes, paraula per tu, d'acord? Que serà nacionalista. Nacionalista. Uh N-A-C-I-O-N-A-L-I-S-T-E. Atenció. Anaves molt bé i de tant embalat que anaves en... gairebé ens fas creure que l'havies fet bé, però no. Has dit E i aquesta paraula acaba amb una A. Nacionalista. I ella ha dit E. Eh". No passa res, Junés, anaves molt bé. De moment perds l'estic, perds la vida, perds el comodí i estàs aquí. Sí? Doncs eh, tenim el nivell 4 que l'hem acabat, i l'hem acabat una mica, doncs ja ho veieu, l'Adriana, el Llunes, que no tenen vida, però que continuen aquí d'en peus, i a l'altra banda, de moment, no tenim cap concursant. Avancem i ho fem cap a la definició amagada. I en aquesta prova de la definició amagada ja sabeu que del que es tracta és de que jo us donaré una paraula amb tres definicions, de les quals una és la correcta i és la que hem d'identificar. Sí? Doncs eh, la paraula que us dic, la primera paraula, perquè en tindrem dues, és aquesta. Griso. Griso. I griso pot ser tipus d'ànec domèstic, o també pot ser persona sense caràcter, o també pot ser aire, fi i gelat. Griso. Griso, tipus d'ànec domèstic, persona sense caràcter, aire, fi i gelat. Vinga, va, que hi ha 25 punts en joc. Què dieu, no, Ionés? No Adriana, Ionés? Eh, bueno, ho diem. Sí. Eh, la primera, crec, tipus d'ànec. Dieu que és un tipus d'ànec domèstic, no? Doncs griso és un tipus d'ànec domèstic, jurat. No. Doncs no, aquesta resposta no és correcta. En aquest cas, la definició amagada s'amagava rere l'opció C. El griso és un, és un aire fisgla. Sí. Aire fi gelat, no passa res, no sumem 25 punts, però encara teniu una altra oportunitat, que serà amb aquesta paraula. Atenció. Baixó. Baixó. Mm, us ha un baixó? No. No? no. Uh, la podeu contextualitzar en alguna frase, no? O sigui, és... Que sí. Aviam, digues, com ho faries? no sé... Què et ve al cap? Dius... No, no, ah. jo et dic, baixó, un baixó, ah, amb... un baixó, això vaixell, no compta, eh? eh? De vaixell. De vaixell, no, és en, és, és en ve alta, mira, ja et dic ah, que una verdad. pista, és en ve alta. Llavors de baixar. De baixar, sí, per aquí aniria, de baixar, de baixar, sí? No? Jo que sí. Sí, va, anem allà, de, anem allà, et dic les opcions, vinga. Baixada d'ànims, un baixó, una baixada d'ànims, sí? Uh, petit, poc alt. sí? una persona petita que sigui poc alta, un baixó. Eh? Uh, instrument musical també anomenat fagot. Val? Una baixada d'ànims, una baixada d'ànims. Un que es es petit, poc alt, Porque... instrument musical Porque... també anomenat Porque... fagot. Què us sembla a vosaltres? No sé un baixó. Porque... Vinga, i on és? Bueno, pues creiem que és la, primera definició. La sí, vosaltres dieu que baixada d'ànims, no? Sí, baixada d'ànims. He tingut un baixó, he tingut una baixada d'ànims, no? Molt bé, doncs anem a veure si això és correcte. Doncs no, aquesta resposta no és correcta. El baixó és un instrument musical també anomenat fagot, és fagot o bé baixó. Mm. Sí, de fet diem baixó, eh? he tingut un baixó, però no, no és correcte, no ho diem bé. D'acord? No passa res perquè l'única cosa que passa, ja sabeu que és que no sumem punts, val? però continuem treballant, jugant, i ho fem arribats en aquest punt amb el nivell 5. Doncs nivell 5 eh, és el nivell més difícil, més complex, perquè eh, les paraules aquí sí que ja no són paraules per jugar, sinó paraules molt treballades, molt elaborades, però que donen la possibilitat d'aconseguir 100 punts per paraula ben lletrejada a partir de 13 lletres, verbs en infinitiu, formes conjugades, homòfons, matlleus, cultismes, de tot. Eh? Aquí sí que ho tenim tot, d'acord? Vinga, recordeu que puc, puc ajudar-vos, si voleu. Primera paraula, i un és... Alfabèticament. Alfabèticament. A, L, -a F, A, B, E, amb accent obert, T, I, C, A, M, E, N, T. Molt bé, molt bé. Ah! Has picat bé les lletres, eh? Visualment, pa, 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 pa. Eh? Molt bé, molt bé. Doncs mira, punts, 100 punts que acabem de posar en el vostre marcador. Molt bé, seguim. Adriana, paraula per tu. Vull de butxaques. Vull de butxaques. Vull de butxaques. B, U, i d a guió Incorrecte, aquesta paraula s'escriu sense cap guió. No me'l posis el guió, no importa que guió, eh? no passa res. Uh, crec que no sé. tens, no tens vida, Seus, molt bé, però aplaudiu-la, aplaudiu-la, sí, sí, sí. Vinga, Iones, anem a l'última paraula. De fet, és l'últim concursant. <laughs> l'última paraula, i aviam com acabem això. Segur que ho faràs bé, ja ho veuràs. Mira, la teva paraula, la que acabarà el programa d'avui, és aquesta. Volatilitzable. Volatilitzable. Ajudar. Ajudar, sí. Volatilitzable, que es pot volatilitzar, és a dir, que pot desaparèixer d'una manera ràpida eh la paraula volatilitzable. Volatilitzable. Molt bé. Volatilitzable. B o Incorrecte, aquesta B és baixa, ah. perquè és de volar, de volatilitzar, eh? Ah. Molt bé, molt bé, molt bé. Doncs aplaudiu-lo, s'ha equivocat, no passa res. Val, no cal que seguis, Junés, perquè convidem també l'Adriana i també el Jordi que es posin al costat de la taula, a vosaltres tres també, perquè hem arribat al final del nostre programa d'avui. I el que volem saber ara és el recompte final. Volem saber les puntuacions d'aquests equips. Les puntuacions finals del programa d'avui són les següents. D'una banda, el grup A de l'Institut Lluís Companys de Ripollet ha aconseguit sumar 305 punts. Molt bé, un aplaudiment, si us plau. I de l'altra banda, el grup B de l'Institut l'Estatut de Rubí n'ha aconseguit sumar 140. 140 punts també, que no són pocs. Molt bé, i ara, senyor jurat, vull que m'agafi aquestes dues puntuacions i me les col·loqui, si pot ser, al Pica Rankings. Després del programa d'avui, el Pica Ranking queda configurat de la següent manera. En quarta posició, el grup A de l'Institut Camp Planes de Barberà del Vallès amb 550 punts. En tercera posició, el grup B, també de l'Institut Camp Planes de Barberà del Vallès, amb 585 punts. En segona posició, el Col·legi Villaró de Sant Cugat del Vallès, amb 585 punts també. I en primera posició, l'Institut Les Aimerigues de Terrassa, amb 635 punts. Molt bé, doncs aplaudim aquests quatre grups que de moment encapçalen... De moment encapçalen el nostre pica-rànquings i ara sí que només ens quedarà dir-li a l'amic Llunés Lionès a l'amiga Adriana i a l'amic Jordi, que gràcies per venir, que gràcies per compartir amb nosaltres aquesta estona, gràcies a tots els companys que han vingut de l'Institut Lluís Companys i també als, als professors que us acompanyen i també gràcies avui, gràcies Anna, gràcies Dani per uh, acompanyar-nos aquí i també a la gent que ve de l'Institut L'Estatut i els seus professors. I a vosaltres des de casa, recordar-vos que us podeu despenjar, us podeu descarregar a uh, la nostra aplicació del Pica Lletres i que us esperem una setmana més d'aquí uns quants dies aquí a Plató per fer una altra edició de al nostre concurs Pica lletres. Vagi bé a Déu. Bass. Positivo. I el Museu de la Ciència i la Tècnica de Catalunya col·laboren en aquest programa. Si canvies el focus de les coses sense tancar-te en una posició concreta, tens força possibilitats de ser més lliure, més feliç i millor persona.